No hi ha cap dubte que la torinada és un dels actes més multitudinaris de les festes d'altura. Les imatges parlen per si soles. Centenars de joves recorrent el centre d'Olot acompanyats de les bandes de tambors i amb la necessària aigua que llencen a dojo els veïns des dels balcons mentre el públic ho acompanya amb els seus càntics. Una riuada de gent ocupa la part central del carrer mentre les bandes i el públic que s'ho mira. Tothom hi busca persones conegudes. Però aquesta no és una tasca fàcil, perquè les aglomeracions són constants i la intensitat de la festa transforma a més d'un. És un moment de disbauxa total. On passar-ho bé és la premissa principal. Som de Banyoles i venim aquí a festes d'altura perquè ens agrada. I vam venir l'any passat i és una cosa que ens va emocionar. Perquè hi ha molta gent, ens ho passem superbé. I coneixem molta gent d'aquí i llavors és molt guai. És superguai. Sí, és emocionant. Home, és obvi perquè m'agrada. Ens ho passem superbé, tot el lot està unit, tothom cridant, és genial. La torinada és la millor festa de tot Catalunya. En mullen, alcohol, diversió, ties... Tothom que estigui mirant TV Olot, que vingui a la torinada, que s'ho passarà de puta mare. Fins l'any que ve! Jo d'Olot, de tota la vida. Jo també d'Olot, del Pla de Dalt. I jo també d'Olot, sí. Jo soc de Montagut. Ens agrada, doncs, ara ens han tret el Carrabó, però hi ha polèmica, però ens agrada la torinada i altres festes. L'ambient, molt l'ambient, és molt genial. És genial la gent que ve de fora i tot. Per a molts, la torinada és el tret de sortida d'una nit molt intensa que només ha fet que començar.